Prometeo va néixer de la necessitat d'implementar programes d'educació terapèutica per als pacients asmàtics en els centres i en la pràctica clínica habitual, ja que totes les guies clíniques, tant nacionals com internacionals, ens recomanen que fem programes d'educació com a pilar fonamental del tractament en totes les graus de severitat de la malaltia, i la realitat és que hi ha molta manca d'implementació d'aquests programes per manca de recursos, de capacitació del professional o per manca de temps. L'objectiu del nostre estudi va ser intentar demostrar que un programa d'intervenció breu, amb menys temps de dedicació i amb menys recursos, però amb els aspectes fonamentals i essencials que incloïen el programa, amb 3 pilars fonamentals, que era la teràpia inhalada, un mini pla d'acció perquè el pacient pogués fer un autocontrol i amb informació bàsica tant del tractament com de la patologia, fes que això tingués una repercussió en quant a millor control de l'asma i menys risc de fer exacerbacions. Les conclusions del nostre estudi van ser que la nostra intervenció, comparada amb la pràctica clínica habitual, feia que hi hagués millor control de l'asma, menor número d'exacerbacions i una major qualitat de vida pel pacient asmàtic.